El d'avui també serà un dia de molta calor, però a diferència d'ahir, que vam veure créixer alguns núvols d'evolució en zones de muntanya que només deixaren algun ruixat puntual al racó d'Ademús, avui esperem que aquests núvols de tempesta puguin ser més generals, afectaran preferentment les zones més interiors de la comunitat, però fins i tot podran deixar algun ruixat també de més entitat que ahir. De fet, a les imatges del satèl·lit Meteosat comprovem com el dia ha començat sense núvols a la comunitat valenciana, però com a la zona centre de la península els núvols ja tenien una miqueta de desenvolupament, ja deixaven ruixats i tornades en punts del nord de la comunitat de Madrid, en zones de Castella i Lleó, de la Rioja o punts del Cantàbric, denotant que hi ha inestabilitat, inestabilitat que pensem que està desplegada a afectar les zones de més al nord interior de la comunitat valenciana. Les temperatures mínimes de la nit no han patit canvis o fins i tot han pujat. El que passa és que hem pogut dormir millor perquè el vent està bufant una miqueta de ponent del sud-oest i en baixar la humitat l'ambient no ha sigut tan bascos. Però les temperatures, vegen, a les zones de més al nord interior de Castelló han baixat des 21-22 graus, per exemple, a Morella o a Vistabella. Temperatures semblants a les comarques més centrals de Castelló, també 20-21-22 graus a Vilafamés o a l'Alcora, i a la costa temperatures de 23-24 graus. A bona part del litoral de la meitat sud de la comunitat, des del centre fins al sud d'Alacant, temperatures de 25-26 graus. I les temperatures més baixetes en punts del nord de l'interior al voltant des de 17-18 o dels 19 graus. Este matí, sol, vents fluixos hem de poner, ambient calorós ja a partir de mig matí, temperatures màximes que fins i tot podran pujar respecte als valors d'ahir, arribant a tocar els 40 graus a les comarques més centrals, en punts de l'interior de València, i quedant per damunt dels 35 graus a les comarques més centrals de Castelló o en punts del centre interior d'Alacant. I atenció, perquè esta vesprada les tornades podran ser protagonistes. A partir de migdia creixeran aixòs núvols d'evolució, aixòs núvols en forma de cotton pèl, que podran descarregar amb intensitat moderada a les zones de muntanya del nord i de l'interior i fins i tot poden tocar alguna comarca més central. Difícilment arribaran a la costa. I demà de xous, xicotes canvis. Sembla que la calor no apretarà tant, però tampoc van a baixar molt les temperatures. 1 o 2 graus respecte als valors d'avui, especialment en punts de la costa. I de vesprada veurem alguns nuclis de tempesta, es formaran núvols d'evolució, però només afectaran les zones de muntanya del nord. A la resta es veuran alguns núvols, però en principi seran inofensius. I de cara a la recta final de la setmana, tant divendres, dissabte com diumenge, cal estar preparats per a fer front a la calor. Les temperatures es mantindran sense canvis, ambient molt calorós, especialment al centre del dia, ambient molt bascós, sobretot durant la nit i primera hora del matí. I divendres potser les tronades puguen de nou ser una miqueta més generals, afectant les zones del nord i de l'interior, i dissabte i diumenge seran més puntuals.